Hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. Un dels indrets més debilitats per la regressió del Delta de l'Ebre és la Barra del Trabucador, únic accés a les salines de la Trinitat. Com que amb els últims temporals s'ha trencat en diversos trams, la Generalitat ha donat llum verda per construir un pantalà a la punta de la Banya per facilitar la connexió per via marítima entre les salines i el port de la Ràpita. La nova infraestructura no agrada a les entitats ecologistes com Ecologistes en Acció. Un dels seus activistes, Víctor Álvarez, assegura que generarà un impacte mediambiental negatiu a la zona. Una afectació en el paisatge d'aquí del Delta, no? El que coneixem avui en dia, perquè les seves dimensions són bastant elevades i també s'ha de tindre en compte, a part de, tot i que pot tindre els seus beneficis aquesta activitat vers la fauna, s'ha de tindre en compte que també hi ha altres espècies marines o que en el cas seria la flora també que pot veure's afectada. En aquest cas l'administració no fa aquests estudis, no els demana, inicialment no es preveu en quines són les mesures que es realitzaran adequadament i després per la realització d'aquesta activitat el promotor serà l'encarregat, no, de vigilar que es compleixin aquestes mesures ambientals i creiem que davant la importància d'aquest projecte seria molt, és molt important, sobretot, que l'administració sigui la que controli aquestes activitats. Des de Seo BirdLife, la biòloga Sofia Ribaes assenyala que s'està associant la preservació d'espècies a la punta de la Banya amb l'activitat salinera. Ribaes reconeix que l'activitat és compatible amb la conservació de la natura, però no imprescindible. Allò que cal garantir, assenyala, és el control dels nivells d'aigua, cosa que també pot fer l'administració pública. Està associant directament el fet de que hi hagi algunes que altres espècies a la Banya lligades directament amb l'activitat salinera i això no és així. L'activitat salinera és compatible, pot ser compatible amb la conservació de la natura, però no és imprescindible i hem de tindre en compte que al segle XVI ja hi havia flamencs a la Banya. La Banya és important per la seva, pel seu aïllament, no pel fet de que hi hagi unes salines o no. Les salines, pel fet de que controlen els nivells de l'aigua poden afavorir aquestes espècies, però este control dels nivells d'aigua no té per què fer-ho una empresa privada. Christian Jensen, biòleg d'Infosa, l'empresa que gestiona les salines de la Trinitat, assegura que el projecte preveu fer un pantalà en ziga-zaga per protegir les espècies de la zona, així com mesures compensatòries, com la translocació de nacres. Llavors, per evitar el mínim impacte, per evitar trepitjar-ho, doncs el que es farà serà una ziga-zaga per evitar d'aixafar-les. A part, s'instal·laran unes cortines antiturbulesa que el que evitaran és quan es tiri la pedra, quan s'aboqui la pedra, que hi ha fang al fons, doncs s'eviti que aquesta turbidesa s'escampi a altres zones i puguin afectar doncs, la penetració de la llum o que afectin doncs, l'oxigenació. I, a més, aquestes mesures compensatòries el que es farà és moure tota una sèrie de nacres que no és aquí, que és a una altra zona de la Badia dels Alfacs, on a les minves d'hivern o primavera doncs, queden exposades al sol i a l'aire. Llavors aquestes nacres es moren per si soles. És a dir, nosaltres estem molt orgullosos d'afectar el mínim possible, fer un rescat de milers de nacres o centenars de nacres en una altra zona dels Alfacs. Des d'Infosa també remarquen si el trabucador continua existint és gràcies a la inversió d'1,5 milions d'euros que ha realitzat després del trencament que han generat els darrers temporals. També insisteixen a defensar que l'activitat de les salines ha creat i crea vida a la punta de la Banya. És on tenim la colònia de flamencs, la majoria colònia de becs d'alena, d'ànecs blancs, l'aerolimícoles des de gavina corsa, xatrac menut, xatrac comú, fartet, la major població de fartet del món està aquí. Llavors, estem creant vida, estem mantenint una vida que si fes fallida l'empresa, perquè no podem transportar, perquè no podem treure la sal, que és el nostre producte, i abastir els nostres clients, tota aquesta vida se n'aniria, desapareixia, perquè tot això es convertiria en un erm. I una posterior gestió d'això seria pràcticament inviable, sense una cooperació público-privada. Quant a la translocació de nacres, la tècnica de l'IRTA, Patricia Prado, explica que és un procés que no causa danys als bivalves. Ara bé, ha explicat que el paràsit que durant els últims anys està afectant a les nacres s'està estenent per la badia i caldrà estudiar bé a quin punt es traslladen. El problema és que estan en perill crític d'extinció
perquè hi ha una malaltia que les està matant per tot el Mediterrani i la badia del Salfax no és una excepció. Aquí també tenim focus d'infecció i precisament aquest estiu la malaltia s'ha estès més cap endins de la badia. Ha superat les zones a les que havia entrat. Aleshores, clar, tenim que pensar com una pandèmia del Covid. Quan tenim Covid ha hagut restriccions de mobilitat i aleshores hem de tenir molt en compte a on anem a moure aquests animals, tenint en compte quines condicions de salut tenen, perquè si no el que poden contribuir és estendre aquesta malaltia a zones que encara estan lliures. La Generalitat dona el vistiplau al projecte del nou moll entre les salines de la Trinitat i la Ràpita.